Sitges és territori de l'oníric, del somni. Intentem trobar una nova via per a l'explicació de nostres mancances en el món actual. La realitat és massa avorrida. Les noves tecnologies han aportat poc, possiblement, a aquest avorriment. I probablement sigui convenient trobar en el món oníric, en el món de los somnis, el mateix món que havia influenciat, inspirat a les vanguardies del segle XX, per a crear universos fantàstics i molt més creatius. Sitges aposta per aquest món oníric, aquest món diferent, a vegades estrany, a vegades pertorbador, a vegades inquietant, a vegades terrorífic, però un món que ajuda a entendre també el nostre i a millorar-lo. Sitges és el territori de los somnis, de l'oníric, a partir d'octubre.